No es va preparar prou bé perquè vam sortir com a cohibits, vam sortir esperant a veure què feia l'altre equip. I doncs, amb una errada defensiva que un jugador semblava una pilota que no tenia res a veure, va arribar al fons de la pista tocant a la fusta, doncs el rebot va ser mortal, es va fer el gol i vam baixar el cap i es vam enfonsar totalment. Va ser un partit on el Reus, jo crec que en quant a joc va ser millor, però en els moments puntuals d'una final que són molt decisius, l'Sporting va tenir més encert. Recordo un partit un pèl injust també, perquè crec que nosaltres vam posar més l'hoquei i ell va ser un hoquei molt més passiu. Van aconseguir arribar als penals i els penals, vulguis o no, al final és una loteria. Vam arribar molt aparellats, això, però la final vam perdre. Però aquesta gent jugava molt bé. Allí a Portugal és molt més professional tot, allí juguen molts calés amb hoquei. Estic de sort, però aquesta gent aquell dia van jugar amb nosaltres. Nosaltres érem el 90% de l'afició que hi havia en aquell pavelló, hi havia un 5 o un 10% de portuguesos, però com sempre passa, després quan te refredes has de dir endavant, hem de continuar, hem de tornar a preparar la temporada següent, hem d'arribar a semifinals i finals i hem de tornar a disfrutar. Una final maquíssima, brutal, que si et punxen no et treuen sang, perquè és que la tenies allà davant i dius, no pot ser que l'hàgim guanyat. L'equip el va jugar amb una naturalitat que no és propi d'aquests partits, perquè normalment estàs molt més tens, molt més dubitatiu, i l'equip va fer una semifinal brillant contra el Benfica, que per mi era el clar candidat a guanyar una altra vegada la Copa Europa, i després de la final vam jugar molt tranquils i des del primer moment que va marcar el Raül, que teníem claríssim que guanyaríem i així va ser. I guanyar 4-1, jo és que me quedo tan garrativada que me vaig assentar a la cadira i ja saps allò que dius feliç, contenta i no sabia si plorar, si riure, si abraçar. En aquella final et dones compte que l'hoquei a Reus segueix molt viu, perquè jo no m'esperava, per exemple, que 1.000 persones es desplacessin a Lleida. I vaig quedar molt impactat de la quantitat de gent de Reus que es va desplaçar. Quan es va acabar el partit i érem campions d'Europa, allò era una festa espectacular i hem de donar gràcies a tota l'afició. També he de dir que allí a Lleida el front reusenc va ser molt important, però també van ser molt importants molts altres socis que van venir. L'afició sempre que ens acompanya ens dona un plus més i aquells moments allà a Lleida, amb aquell pavelló tan gran, aixecar la vista i veure allò era que te donava una empenta més. Vam tindre un dels millors porters que per mi ha tingut el Reus. No sé si ara endavant el seu club també ho serà, però per nosaltres la temporada passada ho va ser, el portuguès, i l'Enríquez, i aquest home ens va defensar a mort, va ser el 95% del títol. 60% dels jugadors eren jugadors de Reus, i això per nosaltres la veritat és que guanyar la Copa Europa ja és un èxit, més que un èxit, però que tinguem més de la meitat de l'equip de Reus, home, és molt orgullós, no? Que siguin jugadors que treus de la teva cantera. El Reus és com una família, que al final els jugadors te fan com si també fos part teva la Copa. Va ser un any molt maco, no? També crec que vam jugar totes les finals possibles. També veníem d'una derrota contra el Barça a la final de la Copa del Rei bastant dura. Va ser com un punt d'inflexió dels últims anys, no? Perquè tornar a l'èlit de l'hoquei és un club que s'ho mereixia per molts motius. Només calia mirar a l'entorn i només per la gent que hi havia aquí, per la gent volcada en aquest club. El Rubio, que és un dels cabecilles, no?, del front reusenc, i ja m'esperava fora. Mònica, què fem? Què fem? Dic, cap a Reus a celebrar-ho, tots al Plaça Prim. Vull dir que quan va arribar l'equip aquí, que entre dutxar-se, canviar-se i baixar, i nosaltres vam arribar a la Plaça Prim perquè vam anar amb un autobús a la Plaça Prim, ells ja estaven tots a la Plaça Prim. Vam anar cap al pavelló de Lleida, doncs vam vindre aquí tots, amb els jugadors, sou aquí fent cervesa, fent l'índio, les celebracions. L'endemà també va ser ja la rebuda dels jugadors a l'Ajuntament i vam anar tots junts en front reusenc. És una festa molt familiar, realment, perquè ens coneixem tots molt
i va ser lo bonic d'això. Estos que me quieren jubilar no hay manera, no lo van a conseguir. Bien, bien, muy contento. Me dijeron algo, que me iban a hacer algo, pero no me esperaba que me dijeran bajar a la pista, darme un stick con los jugadores, ahí con todos los jugadores. Yo digo, va, me dirán, ven un día aquí y hacemos el paripé aquí en la oficina y eso, pero no me esperaba que el último partido me hicieran bajar abajo, delante de todos los jugadores, toda la afición, muy bonito, muy bonito. Home, és l'ànima del pavelló. Allí si no hi és l'Antoni del Bombo, falta l'alegria, el ritme. Són gent de tota la vida del club, que ha seguit el hoquei i que viuen doncs, per venir a tots els partits i estar sempre al costat de l'equip, i per nosaltres això creiem que se'ls han de fer els reconeixements pel temps que porten, no? I nosaltres encantats que l'Antonio Navarro estigui aquí. L'Antonio i son germà porten amb nosaltres tota la vida de la penya. A veure, són unes grans persones, són grans amics, vull dir, sempre que han pogut han anat, si no han pogut he sigut la primera persona que ha dit cedeixo el bombo, si el necessiteu, si qualsevol cosa. Li tinc molta afinitat perquè la seva família es coneix molt amb la meva i jo des de petit doncs, vaig conèixer la seva mare i bueno, són persones molt bones, són persones que sempre pots comptar amb ells per qualsevol cosa. Jo tinc relació aficionat, jugador aficionat, però puc dir que puc anar una miqueta més enllà i que se li reti un homenatge a una persona que sempre ha vingut i que sempre ho ha donat tot pels Reus, és el mínim que es pot fer. I a ell li és igual estar suant, li és igual tenir llegars a les mans, les deu tenir curtides pràcticament, però cada partit hi hagi un front reusenc ple a Besau, hi hagi només els 4 de sempre i els que hi van cada partit, ell sempre està allà i és essencial. I és una persona que quan també les coses van malament te fa recordar el Miguelón, vull dir, se torna a aixecar, torna a animar i vinga i tornem a començar. Vull dir, això les penyes necessiten cada moment que hi hagi una persona que, a part de posar ordre, torni a empènyer els altres. Agradecido por mí, pero yo le digo, no es solo mío, es de todos los que están arriba conmigo. Eso no lo hemos ganado todos, yo solo no. Yo sí, yo toco el bombo, pero si no tengo los 10 o 15 que están ahí detrás chillando conmigo, yo puedo tocar el bombo, pero si no tengo nadie detrás.